Al cor de la vall més bonica del món, el petit dinosaure Dracuet es va llevar amb una sorpresa molt gran. En mirar-se al mirall d'aigua clara, va descobrir que el seu gran somriure havia desaparegut completament. «On deu haver anat?», es preguntava el Dracuet mentre remenava el seu llitet de fulles suaus i flonges. Va buscar sota la seva joguina preferida, una pedra rodona i lila, però allà només hi havia una mica de pols. El Dracuet va decidir sortir a caminar per la selva de colors per trobar el seu somriure perdut. De seguida es va trobar amb la papallona lila, que volava alegre entre les flors gegants que feien olor de xiclet. «Hola, papallona lila, has vist per aquí el meu somriure?», va preguntar el Dracuet amb la seva veueta dolça. La papallona va fer unes quantes tombarelles a l'aire i va riure, però no havia vist res de res. «Vola ben alt i mira des del cel. Potser el veuràs amagat dalt d'una muntanya», va suggerir el Dracuet. La lila va pujar fins als núvols de cotó fluix, però només va trobar ocells que cantaven cançons alegres. Llavors, el Dracuet va veure a la girafa Gira Gira, que tenia el coll tan llarg que gairebé tocava el sol. Ella menjava fulles tendres de les branques més altes d'un arbre que feia música quan bufava el vent. «Gira, gira, des d'allà dalt has vist el meu somriure?», va preguntar el dinosaure amb esperança. La girafa va mirar a l'esquerra i a la dreta, per sobre dels turons de xocolata, però no el va saber trobar. «No et preocupis, Dracuet, segur que el trobarem aviat», va dir la girafa amb un somriure amable. El Dracuet va continuar el seu camí fins a arribar al riu de llimonada fresqueta, on vivia l'elefant Buffy. L'elefant Buffy estava fent bombolles de sabó gegants amb la seva trompa. Les bombolles brillaven amb tots els colors de l'arc de Sant Martí i suraven per tot arreu, amunt i avall, de forma molt divertida. «Mira dins les bombolles, Dracuet! Potser el teu somriure s'hi ha quedat atrapat», va dir el Buffy. El dinosaure va mirar dins de cada bombolla, veient el seu reflex capgirat, però no hi havia cap somriure. El Dracuet es va asseure en una roca en forma de cor i es va sentir una mica trist. De sobte, va sentir un soroll entre els arbustos de pessigolles. Eren unes branques que es movien soles i reien. Eren els follets del bosc, uns petits éssers amb barrets de flors i sabates de molsa. «Hola, Dracuet, per què fas aquesta cara tan llarga? Ens agrada més veure't content i saltant per tota la vall». «He perdut el meu somriure i no sé on és», va explicar el Dracuet. Els follets van començar a buscar dins de les caixes secretes que guardaven sota les arrels dels arbres més vells i savis del bosc. Van trobar cançons oblidades, petons de bona nit i rialles de nens, però el somriure del Dracuet seguia sense aparèixer. Els follets van proposar anar a veure la tortuga Tuga, que era molt lenta però molt sàvia. La Tuga estava dormint sota un paraigua de fongs gegants. Quan va obrir un ull, va veure el Dracuet i va entendre de seguida què passava. «Els somriures no es perden mai del tot», va dir amb veu pausada. «A vegades, els somriures només se'n van a fer una migdiada perquè estan cansats», va explicar la Tuga. «Has provat de fer alguna cosa que t'agradi molt? Potser així es desperta i torna ràpidament a la teva cara». El Dracuet va pensar en les coses que el feien feliç. Li agradava saltar en els bassals de fang que feien xip-xap, menjar maduixes silvestres i jugar a fet i amagar amb els seus millors amics de la vall. Mentre pensava, va sentir un piu-piu molt fluixet que venia de terra. Era un ocellet petit que havia caigut del seu niu i no sabia com tornar-hi. Tenia les aletes tremoloses i semblava que tenia una mica de por. «No tinguis por, ocellet, jo t'ajudaré», va dir el Dracuet, oblidant-se per un moment del seu propi problema. Amb molta cura el va agafar amb les seves potetes i el va pujar a l'esquena, que era molt suau. El Dracuet va pujar per un camí ple de flors de colors fins a arribar a la branca més alta de l'arbre més gran. Allà hi havia el niu, fet amb fils de seda i plomes de colors de la mare ocell.
Quan l'ocellet va tornar amb la seva família, tots van començar a cantar una melodia tan bonica que feia vibrar l'aire. La mare ocell li va fer una carícia al dracuet amb la seva ala en senyal de gratitud. En aquell moment, el dracuet va sentir una escalfor molt especial que li pujava des de la panxa fins a les galtes. Era una sensació dolça i bombollejant, com si tingués 1000 papallones ballant a l'interior del cos. I de sobte, sense adonar-se'n, els seus llavis es van corbar cap amunt. El seu somriure havia tornat. Era un somriure encara més gran i brillant que el d'abans, perquè venia d'haver ajudat un amic en dificultats. La girafa, l'elefant, la papallona i els follets van arribar corrent i van fer una gran festa. Van ballar sota la llum de la lluna, que aquell vespre brillava més que mai, celebrant que el dracuet tornava a ser feliç. El dracuet va comprendre que el millor lloc per trobar un somriure no és sota les pedres ni en els núvols, sinó dins nostre, quan fem coses bones pels altres. I així es va anar a dormir molt content.